amigues, hola, amics! Ha arribat el gran dia! Ja és a la venda el llibre d'un dels autors que més he gaudit. Un llibre que ens convida a llegir i escriure en total llibertat i sense vergonya. I vos asseguro que ho aconsegueix! Però primer de tot, na Maria Barceló Morell, de la llibreria Lluna, una de les llibreries amb més renom de Palma, mos farà la seva recomanació. A nosaltres mos agradaria recomanar-vos L'infinit dins un jon, de Irene Vallejo. És un llibre que mos endinsa des dels principis de l'escriptura. Sembla que viatges en el temps. Crec que no vos ho podeu perdre, no vos puc dir res més. Gràcies, Maria, per recomanar aquest llibre, que sabeu que té un èxit imparable. I avui xerram de l'autor Sebastià Portell, que segueix des dels seus inicis i que mai m'ha defraudat. Autor de novel·les i teatre com Transbord i novel·les com El dia que va morir David Bowie o Ariel i els cossos. Com també un llibre de monòlegs com el de Maracaibo, cosa que he fet servir moltíssim i que he llegit i rellegit. I ha fet més coses, però ara no m'ho vull enredar. I ara va i mos sorprèn amb aquest assaig, Les nenes que llegien al lavabo, un llibre que ens parla de la llibertat individual, ens parla d'aquesta gent considerada rara per el fet de tenir aquests gustos intel·lectuals de llegir, però ens fa veure que tots som lectors de qualque manera i ens convida a llegir quan vulguem, on vulguem i el que vulguem, sense vergonya, sense por. I també ens llança mites per avall, nen, què vol dir això de que la lectura ens fa millor persona? Dependrà del que llegeixis, dic jo, no? I a més, també ets persona si no t'agrada la lectura, o ets pitjor per això, no? Un llibre carregat de relats, de vivències personals i de reflexions personals i també de reflexions, d'altres reflexions, diferents reflexions. I no sap de quina d'elles és més interessant, se'n podria escriure un llibre de cada una d'elles. Ah, sí, de l'editorial Ara Llibres, que no ho havia dit, això. Així que ha arribat l'hora de llegir el que ens doni la gana i on ens doni la gana, com he fet jo amb aquest vídeo. Un assaig interessantíssim que vos asseguro que quan l'has acabat de llegir, l'única cosa que vols és posar-te a llegir i escriure qualsevol cosa per el pur fet de que sigui interessant per tu i res més, no fer-te més preguntes. Ja sé que és una cosa òbvia i que pareix que és el més lògic del món, però no ho és tant quan escoltes el que diuen aquest assaig. Vos asseguro que jo em vaig sentir totalment identificat. I sí, jo també som una nena que llegia al lavabo. I estic segur que tu també. Fins aviat.